tornat a fer honor a la fama que l'acredita com un autèntic salvador d'equips en crisi. A les 12 del matí, una hora inusual, es presentava a l'estadi de Vallecas, amb l'única novetat de 7 en l'onze inicial respecte a l'equip que va jugar la setmana passada davant el Saragossa. I el Rayo Vallecano, que es presentava davant el seu públic com l'únic equip de primera divisió que encara no havia puntuat en les 4 primeres jornades. I al terme del partit, insistim, coincidint amb la visita del València, el Rayo ha sumat els 3 primers punts en esta lliga. Així tenen els capitans Lema i Camarasa amb l'àrbitre del partit Japón-Sevilla. I la primera aproximació del València al minut 1. Ha combinat Gálvez amb Masinho, la centrada i el llançament sobre la marxa de Sietes als núvols. Però en contra de tot el que pareix indicar esta primera jugada, el València ha eixit molt descentrat al camp i ha estat a punt d'encaixar un gol en els primers minuts. El Rayo ha sigut molt superior. Així tenen la errada, la pèrdua de pilota per part d'Otero i la primera ocasió del Rayo Vallecano en jugada individual d'Onésimo. Així rep l'ajuda de Cota i finalment no pot controlar. S'avança Zubizarreta, l'home més destacat del València en el primer temps. L'acció repetida, la passada de Cota, i com Onésimo no pot controlar. Onésimo ha sigut un autèntic mal de cap per a la defensa del València durant tot el partit. La passada de Barla, novament per a Onésimo, que de tacó envia per a Cota. És la segona oportunitat per al Rayo. Cota retalla i es troba amb la intervenció de Zubizarreta. El tir final és de Barla. Encara no s'havia complit el primer temps. Han vist el detall d'Onésimo i Cota com retalla Ferreira i finalment llança perquè pare Zubizarreta. És Mijatovic, el llançament de la falta. Cap al segon pal, el rebuig de la defensa, que la replega Sietes. Torna a rebutjar Palacios, qui s'ha avançat a l'acció de Mijatovic. Atenció a la centrada d'Escurza, toca Fernando i Gálvez, però estava en fora de joc. L'acció no ha tingut més conseqüències. Així tenen la situació antirreglamentària de Pep Gálvez. I continuen les oportunitats per al Rayo. Es trau una falta i així tenen el remat de Josemi a les mans de Zubizarreta. Això passava al minut 6 de partit. Esta és la repetició de la jugada. Josemi guanya a l'esquena la defensa valencianista, però no sorprèn Zubi. Sempre ben col·locat durant este primer temps. Atenció a esta jugada perquè és la primera targeta groga del partit. Encara que la falta la fa Ferreira, l'amonestació se l'emporta Jorge Otero al minut 10. Esta és la jugada repetida. La entrada de Ferreira a Onésimo. I el llançament de la falta, nova oportunitat per al Rayo Vallecano. Atenció al tir de Quintana i a la parada de Zubi. Excepcional, la millor intervenció del partit. El tir de Barla es perd desviat. Era el minut 10 del primer temps i el Rayo ja havia disposat d'algunes ocasions per avançar-se en el marcador. Repetit el llançament de Quintana i l'esplèndida intervenció de Zubi. Finalment, el tir de Barla desviat. Aquest home que està estès a terra és Palacios, que s'ha lesionat després d'esta dura entrada de Masinho. Després s'ha recuperat i ha continuat jugant. Minut 14. Tots els balons en el centre del camp eren per al Rayo Vallecano. Així la errada talla Josemi i Guillerme empalma sobre la marxa. La pilota alta per damunt del travesser de la porteria de Zubizarreta. Repetida la passada final, el control i el tir del jugador brasiler del Rayo Vallecano. Minut 18, Masinho per a Fernando, Fernando per a Mijatovic, que rep esta dura entrada en la frontal per part de Lema. Una colzada que no ha tingut conseqüències. L'àrbitre ha marcat la falta i Mijatovic l'ha llançat contra la barrera. Sense problemes per a la porteria del Rayo Vallecano. La següent aproximació del València també en una jugada a baló parat. Este córner que es treu en curt, Mijatovic centra
i el tir final de Camarasa a les mans de Wilfred. Estàvem ja en el minut 24 de la primera part. Així tenen el rebot i el tir de Camarasa a les mans del porter del Rayo. Sietes veu la segona targeta del partit i la segona per al València, per esta entrada a Cota. Veuran en la repetició com Sietes aplega tard i comet una clara falta sobre el defensor del Rayo Vallecano. I el València que intentava aproximar-se als dominis de la porteria de Wilfred. Sietes per a Gálvez. La centrada cap al segon pal, toca Mijatovic i Fernando no pot controlar. Era tot el perill que era capaç de crear el València en este primer temps. La jugada acaba en falta, està feta per Ferreira a Onésimo en el centre del camp. I atenció perquè observaran la diferència entre el perill que creava el València i el que creava el Rayo Vallecano. És el tir de Guillerme i la parada de Zubizarreta. Novament el porter del València ha hagut d'emplear-se a fons. Així tenen el llançament del brasiler i la intervenció de Subi. Palacios treu des de la banda, recupera la pilota Massinho. Escurza combina amb Fernando, Fernando per a Massinho, que veu desmarcat Mijatovic, i així el llançament del montenegrí a l'exterior. Possiblement la millor oportunitat que ha tingut el València en esta primera part. L'acció repetida al minut 29. Escurza per a Mijatovic, que rep aquesta entrada, significa la primera targeta groga del partit per a un home del Rayo Vallecano, per a Palacios. Així tenen com es desentén del valor i caça Mijatovic. De la primera targeta per al Rayo a la tercera per al València. Poyatos, que devia substituir Escurza, entra al camp sense permís. L'àrbitre, després de consultar amb el jutge de línia, li mostra la targeta groga. Esta acumulació d'amonestacions anava a tindre conseqüències. En el segon temps, el València ha perdut 2 jugadors. Potser això ha sigut clau per a la resolució final del partit. La primera intervenció de Poyatos, després de la passada de Mijatovic, és este tir molt desviat. Això passava al minut 32 del primer temps. I al 35, Cota des de la banda, posa esta pilota en l'àrea, toca Otero i Josemi empalma els núvols, pràcticament fora de l'estadi. De tota manera, era el Rayo qui més situacions de gol creava en l'àrea contrària. Observen esta. Josemi es desfà de Poyatos, també de José Ignacio. Onésimo, la combinació amb el mateix Josemi que li la torna. I l'ocasió claríssima. El valor fora per molt poc, llepant el pal dret de la porteria de Zubizarreta. Així tenen l'acció repetida. La combinació entre Josemi i Onésimo, i este que es deixa la pilota arrere i potser per això perd un temps preciós per a poder encertar aquest llançament en el primer gol del partit. I al minut 38 la jugada més polèmica d'este primer temps. Atenció perquè els homes del València han reclamat penal en este tir de Fernando que possiblement s'ha estavellat en les mans d'un defensor del Rayo Vallecano. I atenció perquè la contra li significa la targeta groga a Camarasa, un home que en el segon temps serà expulsat. La falta feta a Guillerme, així tenen la repetició, que li ha significat targeta per a Camarasa. I esta és la repetició de les possibles mans de Lema que no es poden aclarir perfectament. Poyatos al minut 43 avança uns metres i assaja este xut que se'n va fora. El tir de Poyatos que s'ha perdut per molt poquet a l'esquerra de Wilfred. I l'última oportunitat del València en este primer temps, ja sobre el minut 45, en una acció amb la fortuna com a aliada. Gálvez ha estat a punt de marcar de retruc. Ja no quedava temps per a més. Així tenen l'acció repetida. El rebot en Gálvez, que afortunadament per als homes del Rayo Vallecano ha acabat sense problemes a les mans de Wilfred. Final de la primera part amb empat a 0 en el marcador. Els gols i un desenllaç inesperat per al segon temps. Una part emocionantíssima, encara que sumament desgraciada per al València. Tots els protagonistes estaven en el camp esperant el trio arbitral
que ha sigut l'últim a fer l'acte d'aparició. Pura anècdota, però ja anem directament al gra. L'entrada d'Aquino, que ha sigut crucial al minut 7. Una aparició en el camp que no ha pogut ser més afortunada. En principi rep la falta de José Ignacio. I després del llançament de la falta, en esta jugada, el mateix Aquino inaugura el marcador per al Rayo. Ha tret cota, toca Onésimo. Sietes no pot rebutjar. Aquino, Onésimo, Aquino i gol. Com acabem de comentar, l'entrada d'Aquino no ha pogut ser més afortunada per al Rayo Vallecano. Només portava un minut sobre el camp. L'1-0 pujava al marcador al minut 8 del segon temps. Així tenen la passada d'Onésimo i Aquino com sorprèn la defensa valencianista venint des de darrere. El Rayo colpejava primer en una segona part plena d'alternatives. Tot seguit, un canvi també transcendental. Se'n va Gálvez i entra Iñaki. La seva aparició sobre l'herba de Vallecas, tan afortunada com la d'Aquino. Després de la passada de Mijatovic, cau en l'àrea i l'àrbitre decreta penal. Una decisió que ha provocat airades protestes per part del públic de Vallecas, com poden sentir. I la realitat és que en les dues repeticions l'espenta de Martín Domínguez no es veu per cap lloc. De tota manera, Japón Sevilla assenyalava penal a favor del València al minut 12. I Mijatovic transformava la falta en el primer empat del partit. Un a un per al València. Després d'una mala primera part, pareixia que els homes de Luis Aragonès anaven a tindre la sort de cara. Al final, tot ha sigut justament el contrari. Mijatovic enganya Wilfred. Li cola el baló per la part dreta. Així tenen la satisfacció del públic de València, que havia acudit a l'estadi de Vallecas. I en acció, Onésimo, que avui estava inspirat i s'ha convertit en l'autèntic mal de cap de tota la defensa valencianista. Una jugada que no mereix més comentari. Onésimo, amb el baló en els peus, parla per si mateix. Al minut 16, Luis fa el tercer canvi. Se'n va Fernando i entra Vicente Ngonga. En esta fase del partit, la pilota es passejava en perill per les dues àrees. Així, Iñaki no ha pogut arribar a la passada de Masinho i el Rayo ràpidament monta el contraatac. És Martín González per a Barla. Barla cap a Aquino, que és l'home que es desmarca per la banda, i Aquino per a Zubizarreta. El partit estava absolutament obert a qualsevol resultat. A veure si endivinen qui és aquest home amb el 7 a l'esquena que controla esta pilota en la banda i deixa sentat Ferreira. Després, la centrada acaba en les mans de Zubizarreta. Ja ho hem comentat, Onésimo ha sigut el millor jugador dels 22. L'autèntic animador i home clau en el partit que s'ha disputat este matí a Vallecas. José Ignacio demostrant les seues condicions de bon passador en este servici cap a Mijatovic. Acció invalidada per fora de joc. L'ombra del montenegrí pareix delatar que estava en situació antirreglamentària. I després del servici de banda fet per Cota, trau Wilfred i atenció a l'oportunitat del València. Com Iñaki li furta la cartera a Lema i Mijatovic està a punt de fer l'1-2 amb una vaselina que se'n va fora. Mijatovic serà precisament l'autor de l'1-2, un gol que es veia vindre perquè el València en esta fase del partit estava jugant prou millor que el seu rival. Iñaki ha combinat amb Poyatos. Poyatos per a Iñaki, que no arriba, apareix Otero. Iñaki finalment qui fa la centrada directament fora. Era el València qui dominava el partit. I atenció, perquè del llançament de porteria arriba l'1-2. Wilfred la planta
Envia cap al seu lateral Palacios. Palacios per a Lema. Lema que fa el llançament en llarg. Ahí talla la defensa del València per mitjà de Pachi Ferreira. I Sietes fa la jugada del matí. Per velocitat desborda 3 jugadors del Rayo Vallecano. Templa, deixa cap a Mijatovic i el montenegrí fa la resta. Amb este gol, el València s'avançava en el marcador i estaven ja en el minut 29 de la segona part. Pareixia impossible que almenys un dels punts se li poguera escapar a l'equip de Luis Aragonès. Esta és la millor jugada de tot el partit. Així tenen Mijatovic, com busca posició de tir, i bat Wilfred pel pal curt. Insistim, minut 29 del segon temps, Rayo Vallecano 1, València 2. Però tot comença a complicar-se ràpidament. Un minut després, Poyatos ha d'abandonar el camp. Ha vist la segona targeta groga per esta entrada Onésimo. Mentre Poyatos se'n va als vestidors, Zabalza introdueix Calderón, un home que també serà clau per a la resolució final del partit. De moment, esta falta la trau Aquino sense conseqüències, directament a les mans de Zubizarreta. Així tenen el llançament de l'argentí, l'autor del primer gol del partit. A pesar de jugar amb inferioritat numèrica, el València pareixia tindre la situació controlada. Qui anava a esperar que després d'este llançament de Zubizarreta i el rebuig posterior, Onésimo anava a fer el 2-2. Això passava al minut 35 de la segona part. El Rayo tornava a deixar les coses en taules. Observen des de quina posició marca Onésimo, perquè el tercer gol serà pràcticament calcat. De moment, Onésimo es convertia en l'home clau del partit i el botxí del València. Al minut 37, el primer avís d'allò que anava a ser la resolució final del partit. Gran jugada de Calderón i remat de Guillerme al travesser. El Rayo estava posant el València contra les cordes. El remat de Guillerme al minut 37. I al 38, més complicacions. Camarasa se'n va al carrer després d'esta entrada al mateix Guillerme. Era la segona targeta groga que veia el capità del València. L'equip de Luis Aragonès es quedava amb 9 per afrontar els últims 7 minuts del partit. El marcador encara estava en taules. Camarasa abandonava el camp i si ja pintaven bastos, el desastre al minut 40. Onésimo combina amb Calderón. Chevrolet es más. ¿Y yo estaría aquí? Desastre al minut 40. Onésimo combina amb Calderón, que retalla Otero i fa el 3-2 definitiu. El València havia naufragat. El Rayo tenia pràcticament a la butxaca la primera victòria d'esta lliga. Quedaven menys de 5 minuts i a banda jugava amb 2 homes més. Així tenen la repetició del gol. Calderón retalla Otero i amb la cama esquerra col·loca la pilota pel pal llarg. Zubizarreta, potser, esperava la rematada al primer pal. Per última vegada, la repetició del 3-2, que ja ha sigut definitiu, encara que el València ha disposat d'una oportunitat més sobre el temps reglamentari. Iñaki, Masinho i José Ignacio, el tir per damunt del travesser. Wilfred ja demanava tranquil·litat, el temps estava complit. I la sentència marcada, el tir de José Ignacio, se'n va fora i poc després Japón-Sevilla decreta el final. El Rayo ha obtingut la primera victòria d'esta lliga a costa del València. Un València que ha pogut guanyar i al final se'n torna de 8, deixant, això sí, la primera satisfacció per a la parròquia del Rayo Vallecano. Com sempre, el Mestalla ha presentat